Moltes bases de dades permeten exportar les referències després d'haver fet la cerca. L'arxiu que es genera normalment és en un format anomenat BibTeX o RIS. Des de Zotero podeu importar aquests fitxers i deixar les referències correctament. Heu d'anar al menú Fitxer, opció Importa, marcar aquesta opció, un fitxer BibTeX, RIS, Zotero RDF, continuar i seleccionar el fitxer en el vostre ordinador. És recomanable marcar aquesta opció perquè si teniu els documents aniran a parar a Zotero. Un cop importat teniu aquí les referències i aquí la fitxa completa del document.